Jo vaig a dir-vos el segon bloc, que era les bases constitucionals per a un nou model de societat. L'hem redactat, o sigui, tenim el redactat. Aquí, home, ho llegeixo. En les relacions interpersonals hem dit que entre el concepte de ciutadania i curadania cal treballar el de curadania perquè canvia el paradigma de com hem entès les relacions fins ara, tot i que hi ha qui pensa que el de ciutadania és vàlid. A més, la democràcia ha de ser directa en tots els òrgans que es faci i s'ha de tenir la possibilitat constant de revocació. El més important és el procés amb el que es debaten aquestes bases constitucionals. La Constitució és el punt final. Eliminar el concepte tradicional de família i situar el dret al propi cos com un dret fonamental de la persona. Dret a decidir absolutament tot, participació constant i veure el que hi ha entre relacions de poder versus les violències que poden generar aquestes relacions de poder. Al bloc 2, que eren les relacions amb el medi, hem parlat del control del poble sobre tots els recursos estratègics, autosuficiència energètica i consum responsable, dret d'accés de la terra mitjançant expropiació o els mètodes que siguin necessaris, model d'economia del bé comú, sobirania i independència alimentària i energètica, antimilitarisme com a estratègia que necessàriament no vol dir ser pacifista, recursos naturals nacionalitzats i municipalitzats, definir la titularitat de les forces productives, gestió i distribució pel que fa a l'energia, ajuntaments, governs, etc. En el 3, que era amb els béns, hem parlat de posar en valor el treball de cures, regular l'acumulació de béns, accés universal als béns públics, renda bàsica universal garantida, reducció de la jornada laboral perquè no sigui el centre de l'activitat i possibilitat d'altres. Desenvolupament, torno a dir-lo, reducció de la jornada laboral perquè no sigui el centre de l'activitat i amb això possibilitar altres desenvolupaments personals que afavoreixin així el repartiment del treball. No a l'euro ni a la Unió Europea i no al pagament del deute. Nacionalització de la banca, control democràtic de l'economia, gestió directa dels serveis públics i qüestionar la propietat privada. Bé, el grup de debat articulació entre les lluites al carrer i la relació d'aquestes amb les institucions, hem dividit el debat en dues parts. La primera part era la relació de les lluites del carrer al carrer i el segon bloc és des del carrer a les institucions i viceversa, de les institucions al carrer quins vincles s'estableixen. També dir-vos que només marcarem ara alguns dels punts de les idees que han estat més recurrents durant el debat, perquè ens ha estat impossible en 20 minuts arribar a unes conclusions que, com han dit els companys, ja les tindreu a la pàgina web publicades. Pel que fa als mecanismes i vincles de relació entre els diferents moviments i organitzacions, hem destacat als 4 grups de debat que hem organitzat que la TUP, la Trobada d'Unitat Popular d'avui mateix, ja és un mecanisme i un vincle de relació entre els diferents moviments i organitzacions. Avui ja ens hem estrenat d'aquesta manera. També les plataformes pels drets socials també en són una mostra. Després ens hem preguntat també on es fa la unitat popular i s'ha acordat que en la confluència de tots els moviments. El primer àmbit on construir poder popular pot ser el municipi. Després també en aquest encaix entre organitzacions polítiques i moviments socials hi ha d'haver generositat i humilitat, és molt important perquè s'hi encaixen. També que els moviments socials han de tindre una agenda pròpia independentment de les que ens van marcant les institucions. S'ha donat moltíssima importància al llenguatge, al registre lingüístic que hem d'utilitzar també per a assolir, aconseguir més participació en tots els moviments i en totes les lluites. És a dir, que volem un llenguatge que arribi a la gent, però que això no vol dir que el discurs hagi de canviar. És a dir, una cosa és el llenguatge i una altra cosa el discurs que ha de ser anticapitalista i de ruptura.
Per tant, també que la virtut dels nous moviments socials és que no s'han mantingut només en la protesta, sinó que han creat alternatives i haurien d'interactuar des d'una lògica de referencialitat mútua. També una cosa que s'ha destacat en els 4 debats és el fet de, des dels moviments socials, promoure la desobediència i també crear una xarxa de municipis insumisos. Hi ha un últim punt que hem posat en comú, són les experiències de lluita i d'organització per si soles empoderen i són esperançadores, és a dir, que les mateixes lluites per elles soles se retroalimenten les unes a les altres. I en el segon bloc, des del carrer a les institucions i de les institucions al carrer, s'ha parlat que hi ha un poder limitat de les actuals institucions, el qüestionament del model representatiu existent i també la traïció de l'esquerra parlamentària fa que situem les expectatives en el carrer. La diferència entre la representació institucional parlamentària, que només pot fer d'altaveu, de les institucions municipals que són molt més properes. La presència institucional també ajuda a rellançar la nostra lluita, a conèixer-la, li dona valor i credibilitat. La lluita institucional té sentit si hi ha lluita al carrer i alhora pot tenir certa utilitat des de la perspectiva del flux de la informació entre ambdues. La presència a la institució fa que guanyi legitimitat un discurs que només al carrer no el té. No s'ha d'instrumentalitzar el poder popular des de la institució, no s'ha d'entrar en xarxes de clientelisme i amb aquest punt ja hem fet la confluència de tot. Evidentment que fan falta, com han dit els companys, moltíssimes coses, però ja les publicarem. Bé, bona nit. Ja estem tothom molt cansats i cansades. Dir que ens hem de felicitar per el desenvolupament de la jornada d'avui. Hi ha hagut 890 persones inscrites, però també és molt important tenir present que 3.300 persones han seguit els debats a través de l'streaming. Això vol dir que molta gent del territori ha estat pendent del que avui estàvem fent aquí. Creiem que el que hem estat fent aquí és realment un element molt important. Com tots els companys i companyes que han parlat abans han dit, tenim un treball encara per acabar de recollir totes les conclusions, tots els debats, els que queden oberts i els que d'alguna manera hem vist que ja hi ha un discurs conjunt, ja hi ha consens. Per tant, quedarà molt de treball encara per fer i sobretot en molts grups han aparegut dues fites. Per una banda, la possibilitat de fer assemblees a nivell local, trobades com aquesta a nivell local i confluir cap a una nova trobada a la primavera. Una trobada que esperem que sigui menys freda que la d'avui i amb això acabem. Volia fer una petita cita perquè sabeu que fer cites és inherent al cognom. Aleshores, parafrasejant a Elder Cámara, si somniem juntes, construïm realitats. Avui hem construït una realitat important que ha de tenir continuïtat en el futur i ara ens mereixem totes i tots un bon descans i sobretot una sopeta ben calenta. Adéu.